Benvinguts a la xerrada de recerca de l'Stanford Scholar Initiative sobre l'Aprenentatge Actiu o per a l'Estimació Posterior. Aquí hi ha un ràpid repàs per a l'estimació posterior. Donades algunes dades, ens cal estimar el model que millor explica les dades. Això també es coneix com a estimació posterior. Com podem veure, la part posterior és directament proporcional al producte de la versemblança i de l'anterior. El problema de l'estimació posterior és important ja que és un pas clau en la inferència d'un model a partir de les dades del món real. Una millor estimació posterior proporciona un millor model per explicar les dades. El problema és difícil perquè, primer, per als models complexos el posterior és analíticament intractable. I segon, trobar solucions aproximades mentre es manté la eficiència és tot un desafiament. L'estimació posterior s'aplica en gran mesura en física computacional i cosmologia per fer inferències sobre paràmetres cosmològics o altres paràmetres físics donades les observacions. L'article se centra en l'estimació posterior activa en un entorn bayesià. Els mètodes existents depenen de la generació de mostres per representar la part posterior, la qual cosa és ineficient. El treball de recerca presenta dos mètodes, és a dir, la divergència esperada negativa i la variància exponenciada per decidir on avaluar la probabilitat i demostrar la seva eficiència respecte d'altres mètodes. L'estimació bayesiana activa posterior es basa en la distribució de probabilitat gaussiana multivariable, GP, d'ara endavant, sobre les funcions, en el diagrama les dades es mostres com quadrats negres. Les línies acolorides són mostres del procés, la línia puntejada negra representa la mitjana del procés i l'àrea ombrejada gris cobreix el doble de la desviació estàndard en cada entrada. En el nostre cas, una mostra representa la distribució logarítmica dels paràmetres del model i les observacions. L'infogràfic il·lustra el funcionament de l'algoritme. Una GP para la log conjunta de probabilitat dels paràmetres i les observacions es amb l'anterior sub 0 i casub0 a l'instant T es mostreix un nou punt de l'espai de paràmetres que maximitza una funció d'utilitat. S'obté una probabilitat en aquest punt i posteriorment s'estima la posterior. A la divergència a la negativa n, e, d en endavant, inicialment construïm models d'incertesa per la besembrança i la posterior. Triem un punt que causa la major reducció de la divergència entre aquests models i la propera estimació. La primera expectativa captura la nostra incertesa sobre la probabilitat, mentre que la segona captura la nostra incertesa restant sobre la probabilitat cita condicionada a les x de l'observació després d'observar la probabilitat. Les expectatives en la probabilitat NRD anterior són computacionalment tractables. Només es poden aproximar empíricament mitjançant el disseny de mostres i requereixen una integració numèrica, encara que es desenvolupen bé en els experiments realitzat per la comparació amb els algoritmes existents en variància exponenciada, E baixa a partir d'aquest moment, tenim el punt amb major certesa. Fem servir un GP sobre el logaritme de la probabilitat conjunta. En qualsevol punt donat d'aquest GP tenim una variància posterior associada del GP. No obstant això, aquesta variància correspon a la intercertesa de la probabilitat conjunta logarítmica, mentre que el nostre objectiu és l'aprenentatge de la probabilitat conjunta. Per tant, a diferència dels mètodes habituals d'aprenentatge actiu GP, la variança d'interès aquí és el GP exponenciat. La figura a l'esquerra té mostres extretes dels models d'incertes GP. La figura la dreta té les mateixes mostres després de l'exponenciació. Després de l'exponenciació, l'alta variància i les regions de baixa versemblança s'aixafen i es produeixen baixes variàncies en les regions d'alta versemblança. Comparació de NAD-EB baixa contra procediments de cadenes de Markov-Monte Carlo-DE, ABC, cadenes de Mon Markov-Monte Carlo-R, RAND, per experiments sintètics en una i dues dimensions, respectivament. Els mètodes proposats superen els mètodes existents i altres heurístiques per ordres de magnitud en aquests experiments simples avaluació del rendiment mitjançant la capacitat d'estimar certes funcions lineals. De nou, EB baixa i NAD superen els algoritmes existents. Les dades de supernoves del tipus UA es fan servir per inferir tres paràmetres cosmològics, la constant de Hubble, la fracció de matèria fosca i la fracció d'energia fosca. El KL per RAN disminueix lentament, ja que acumula punts a la regió d'alta probabilitat molt lentament, el Monte Carlo cadenes de Markov R té un acompliment poble, ja que només s'ha explorat part de la regió d'alta probabilitat. Per N e, -E b baixa, després d'una fase d'exploració inicial, l'error es dispara però cap avall. El mètode de cadenes de Markov Monte Carlo té diversos punts d'alta probabilitat, però les seves consultes se centren en una petita fricció de l'espai. Rand no té molts punts en les regions d'alta probabilitat però eBebaixa ha explorat l'espai bastant bé, al mateix temps té diverses consultes en les regions de treballabilitat. El marc s'utilitza per expansions costoses en termes computacionals de percemblança i els mètodes superen els algoritmes actualment en ús. Quan les avaluacions de percemblança són cares, el tractament posterior de l'estimació en un marc de regressió activa ens permet ser significativament eficients en la consulta. Gràcies per escoltar la xerrada de recerca de la Stanford School Initiative. Assegureu-vos de visitar scholar.stanford.edu per a més xerrades sobre diferents dominis de la tecnologia. Moltes gràcies.